a las 8. ¿Y qué? ¿On eras mientras Messi jugaba las últimas 15 Champions? Ayer estaba paseando al lado de las vacas allí en mi pueblo. No entra. Tira sintonía. La Laura. La Laura, tío. Hòstia. Digo la Laura. Laura, avisa la Laura. Hablo con él, ¿eh? Ensenyeu-li la càmera. Catalunya nit. Laura, Amb Kilian Sabrià. El govern espanyol accepta la fase 0,5 per Barcelona. No li diuen així, mantenen el nom fase 0, però té tot el que volia la Generalitat. En canvi, no deixa passar el Baix Montseny. Però això és en retard. Bona nit a tothom, són les 9. Hòstia puta. Tira el cinto. Que faci la Laura, que faci la Laura Ei, tot. que ho faci tot la Laura, sisplau. Fes-ho tu. L'agafo jo. Espera, va la Laura. Va la Laura. A Barcelona no li diuen així, sinó que mantenen el nom de fase 0, però té tot el que volia la Generalitat. En canvi, no deixa passar a la 1 el Baix Montseny. Tallo. Serà un problema què faig amb les criatures, se quedat renegada, no serà familiar, o molta gent doncs, al final acaba deixant els fills i les filles sols a casa més temps de lo desitjable, o amb veïns, o amb... No, era l'illa el que volia ella. Amb alguns problemes tècnics evidents arrenca aquest Catalunya nit. Aquest no era el tall de veu que volíem escoltar, sinó un del ministre Salvador Illa, que aquesta tarda ha anunciat aquestes mesures, aquests canvis que entraran en vigor a partir de dilluns. Li segueixen dient 0, com dèiem, aquesta fase, però és 0 amb millores, i al paquet hi posen Madrid i totes les zones 0 de tot l'estat, una espècie de cafè per tothom. Però en definitiva és la idea que tenia i que volia la Generalitat. Torna a ser allò de Catalunya dirigint la desescalada en diferit i sense competències, però no han dit que sí a tot. Deixen fora de la fase 1 el Baix Montseny, com dèiem, diuen que necessita més temps i des de l'Ut ja ho lamenten. Tot i així, avancen que no caldran 15 dies com fins ara per passar fases, sí que la passen i ara seran el Garraf, l'Alt Penedès, on ja sabien que hi passarien Girona, Lleida i la Catalunya Central. I mentre esperen poder ser algun dia com Eslovènia, que és el primer país europeu a donar per acabada l'epidèmia, de moment, si Madrid ho accepta, la Generalitat ho demana. Es podran fer manifestacions, però això sí, amb distàncies, amb manifestacions aturades, quietes i amb mascaretes. Li faig jo la rèplica, saps? Joan, vols que... Quan acabi la portada tenim el Kilian preparat, vale? No, tot la Laura. Més titulars d'aquest divendres, la consellera de Salut, Alba Vergés, que celebra aquesta flexibilització de la fase 0 a l'àrea metropolitana de Barcelona, però lamenta que el Baix Montseny no pugui avançar a fase 1. Al Catalunya nit entrevistarem l'alcalde de Sant Celoni, Raül Garcia, per saber com han rebut la notícia. El turisme de proximitat i l'obertura de fronteres són les úniques esperances que té el sector del turisme per salvar la temporada. Mentrestant, les reserves per l'estiu cauen en picat. Avui al Catalunya nit també en parlarem amb la propietària d'una agència de viatges de Vilanova i la Geltrú. A partir d'avui només es pot entrar a Espanya a través de 5 aeroports i 8 ports per tal de minimitzar la importació de casos. L'aeroport del Prat i el port de Barcelona són punts d'entrada. Repassarem les diferents mesures dels països europeus a les fronteres en aquest sentit, i les famílies critiquen la falta de concreció sobre la reobertura de les escoles. Alerten que la conciliació familiar i la tornada a la feina dels pares és inviable si no es troba una solució. El gran problema què faig amb les criatures, se quedat renegada, l'esfera familiar, o molta gent doncs, al final acaba deixant els fills i les filles sols a casa més temps de lo desitjable, o amb veïns, o amb... El Departament d'Educació assegura que tindrà un pla enllestit en els propers dies. També la Generalitat vol que es puguin fer manifestacions estàtiques durant l'estat d'alarma. Interior elevarà una proposta al govern espanyol perquè autoritzi concentracions, com dèiem, estàtiques, amb separació de 2 metres entre manifestants i que es facin en carrers d'almenys 20 metres d'ample. I mentrestant, en el terreny econòmic, Brussel·les dona llum verda a un fons de 100.000 milions d'euros per finançar els ERTOs. Tomaremos la decisión relativa al uso de los distintos instrumentos sobre la base del interés general con el fin de minimizar los costes de financiación. El govern espanyol no ha decidit si acudirà a aquests nous crèdits, tot i que no hi tanca la porta. I parlant de diners, i aquests dels positius, l'última marató de TV3 i Catalunya Ràdio dedicada a les malalties minoritàries ha recaptat més de 14 milions
i 50.000 euros. Hi ha 228 projectes que opten a alguna part d'aquests diners i que ara caldrà avaluar. La propera edició, al desembre d'aquest any, es dedicarà a la recerca d'una vacuna per la Covid-19. I el Festival Grec es manté per aquest juliol amb una 80ena d'espectacles, la majoria coproducció locals. Es farà exclusivament a la zona de Montjuïc i s'adaptarà a les mesures que s'estipulin pel coronavirus. El Grec, per tant, tira endavant. En canvi, el Festival Cruïlla s'ajorna fins l'any vinent. Ajornat, però reconvertit. Aquest juliol el festival programarà 200 espectacles al carrer, entre concerts de petit aforament, això sí, monòlegs i muntatges de circ a llocs emblemàtics de Barcelona. Que segueixi la Laura, ara quan puguem parlar, que faci tot ella. Segona hora del Catalunya Nit, de 10 a 11. Avui farem anàlisi amb el Germán González, la Magda Gregori i el Jordi Serrano. Avui, que és 15 de maig, per tant 15M, i fa 9 anys d'aquelles manifestacions dels indignats, en ple confinament, les places estan buides, evidentment, i el líder d'aquell moviment, Pablo Iglesias, ocupant la cadira de vicepresident del govern espanyol. En parlarem amb la politòloga Berta Barbet. També ens preguntarem sobre els futurs dels teatres quan puguin reobrir. En parlarem amb el director de la Sala Beckett de Barcelona, Toni Casares, i amb la directora de l'Atlàntida de Vic, Montse Catllà. Un dia més ens preguntarem també quin futur volem després del coronavirus i tancarem el programa, com sempre, a les 11 amb una cançó. Continua ella? Sí. Continua. Per tot, A 2 hores. Les 2 hores continua? Gilian. No té Titulars d'esports. Sergi, Andreu, bona nit. Bona nit, avui ens farem referència farem ressò, millor dit, de 2 entrevistes al dia a Belardo, als mitjans del Club de l'Espanyol, que reconeix que el confinament ha passat a factura als jugadors i que només estan a un 30 o 40% de la seva capacitat, i reitera el risc de lesions si no es prenen precaucions abans que comenci la competició. L'entrevista a Leo Messi als diaris Esport i Mundo Deportivo creu que l'aturada pel coronavirus pot acabar sent positiva pel Barça, i també estarem molt pendents del retorn de la Bundesliga, que demà reprèn la competició amb un partidàs, Borussia Dortmund-Schalke. Catalunya Nit. I el temps. Banc Sabadell t'ofereix aquest espai. Sabadell, sé on siguis. A les portes d'un altre cap de setmana es vendran aquests núvols i aquests ruixats. Tomàs Molina, bona nit. Molt bona nit. El Kylian està a punt. Sembla que no els voldríem, però sí que hi seran almenys la meitat. Com voleu fer el donar pas perquè quedi clar? La Laura donarà pas en el Kylian? De ruixats. Al matí ja estaran descarregant, de fet ara estan descarregant. De moment ho fa tot la Laura. Que deu estar deixant la marxa de moment, que jo sàpiga, no acabaran de marxar aquests ruixats, aquestes tempestes que hi ha al centre, al nord del país. Demà al matí encara es mantindran en aquesta zona, i les clarianes que hi hagi potser cap a les comarques del sud, a les Terres de l'Ebre, al Camp de Tarragona, en alguns punts del litoral, deixaran pas a un migdia o una primera part de la tarda també de ruixats, i localment de nou d'alguna tempesta, que serà més probable en aquest cas a l'interior de les comarques de Girona i Barcelona. Demà les temperatures seran similars a les d'avui o una miqueta més baixes, allà on els núvols siguin més compactes durant tot el dia. Però diumenge ja hi haurà més estones amb sol, al matí farà moltes estones amb sol, però a la tarda hi haurà nuvolades i un altre cop ruixats que creiem que quedaran tan sols en àrees del Pirineu. Però hi ha un canvi de temps a la vista a partir de dilluns. Tenim els Prats, dijous, a punt. Vale, doncs anirem al Prats. Les temperatures, i l'ambient de la setmana vinent sembla que serà preestiuenc. Per tant, tots aquells que volien canviar allò, la roba recuperar ja la roba d'estiu, la setmana vinent probablement podran començar a fer-ho. Vinga, es va acostant el moment d'aquest canvi d'armari. Tomàs Molina, que tinguis un bon cap de setmana. Bona nit. Bon cap de setmana. Aquesta informació ha estat elaborada en coordinació amb el Servei Meteorològic de Catalunya. Banc Sabadell t'ha ofert el temps de portada. Sabadell, sé on siguis. Les 9:09 i avui el Ministeri de Sanitat ha acceptat gairebé la totalitat de la proposta catalana per al nou canvi de fase.
tienes el Prats y 2 cortes que le tienes que tirar tú al Prats, ¿vale? I aquest nou canvi vol dir que dilluns passaran a la fase 1 les àrees sanitàries de Lleida, la Catalunya Central i Girona. El teléfono tienes la entrevista que va luego del Prats. En canvi, es mantindran a la fase 0, però això sí, amb mesures més flexibles, tota l'àrea metropolitana de Barcelona i els municipis del Baix Montseny, que Madrid no ha autoritzat a saltar de fase, com havia proposat el govern català. Sanitat reconeix que l'evolució de les dades de la pandèmia és bona i no descarta que més endavant les fases puguin ser més curtes i no de 15 dies com fins ara. Des de Madrid en té tots els detalls el Jordi Prats. Bona nit, Jordi. Hola, bona nit. Detalls que ens duen a parlar d'aquestes mesures de flexibilitat que es posaran en marxa a partir de dilluns. En la fase 0, per exemple, hi ha el permís per obrir comerços minoristes sense cita prèvia. També es permetran tasques de desinfecció i administració a centres educatius i universitats, el servei de préstecs de llibres a biblioteques, l'assistència a museus fins a 1/3 del seu aforament, l'apertura de centres esportius d'alt rendiment, la vella de difunts a grups de fins a 10 persones o l'assistència a llocs de culte fins a 1/3 de l'aforament. Són les novetats. Tot i aquesta flexibilitat, però, el ministre de Sanitat, Salvador Illa, insisteix que es continua sent fase 0. Madrid está en fase 0. Está en fase 0 también Barcelona. Y está en fase 0 la mayor parte de la población de Castilla y León. Y hay algunas mejoras que yo he explicado, pero están en fase 0. També hi haurà mesures de flexibilitat per a qui es trobi a la fase 1, amb permís, per exemple, d'activitat de caça i pesca. També aquells comerços de més de 400 metres quadrats de superfície podran obrir una part acotada, precisament fins a un màxim de 400 metres, i es deixa a criteri de les comunitats autònomes l'apertura dels centres de dia. Des del Ministeri s'insisteix que en casos com el de Madrid i de Barcelona pesen encara molt en la dificultat de saltar de fase, sobretot en el cas de Madrid, que ho havia demanat explícitament, pesen, diu, la seva característica de mobilitat i transport massiu i també la seva situació epidemiològica. Insisteixen que en casos, sobretot com el de Madrid, que per molt que hagi millorat el volum de casos detectats, encara continua sent molt elevat. Presa la decisió, des del Ministeri es reconeix que amb probabilitat a finals de la setmana que ve tota Espanya podria però ja estar en fase 1 i alguns territoris en la 2. El director del Centre de Coordinació d'Emergències, Fernando Simón, a més obre una porta a la possibilitat de reduir la durada de les fases. En cuanto al paso de fases, yo no descarto nada. Como les he comentado antes, la evolución de la epidemia es muy rápida. Ahora mismo lo establecido es que las fases en principio tienen que durar 15 días cada una, pero también es cierto que si las cosas evolucionan mucho más favorablemente de lo que estamos observando o de lo que esperamos, yo ya les digo, no descarto nada. Simón també diu que potser en un futur, si hi ha rebrots, el confinament s'acotaria a zones més específicament afectades, més que no pas a grans àrees. Tot plegat en un dia en què, recordem-ho, s'ha decidit també que a partir de dilluns vinent tot el País Valencià estigui en fase 1 i Formentera passi a la 2. Un dia en què ha caigut el nombre de morts per coronavirus, 138 en total, això són 79 menys que ahir, i on es manté per sobre dels 500 els nous contagis detectats. Des del Departament de Salut lamenten que no s'hagi permès que el Baix Montseny passi a la fase 1, però com ha rebut això el territori? Alcalde de Sant Celoni, Raül Garcia, bona nit. Hola, bona nit. Decebuts? Bé, ho comentàvem amb algunes persones que és com arribar a semifinals, el partit d'anada, doncs, sortir per col·legiada i la tornada a sortir... El Kilian ja havia fet la primera part. I amb la primera part del Kilian anava al tall. Ja l'havies tirat, no? Perquè no l'havien tirat, però jo entenc que ja ha agafat a partir del que ha fet el Kilian, ja. Perquè no s'ha sentit bé, i ell ha començat des del principi. Però jo no he vist clar d'on començava, no he vist el punt on començava. Jo pensava que començava... No, ell ha començat des del principi, ja. Tu has entès que ella començava a partir de la merda aquella que s'ha saltat al punt del Kilian, però que no s'ha sentit res. Resignació i responsabilitat. Però alguna cosa tenia que passar. No, ja. S'havien generat moltes expectatives entre els veïns per aquest canvi. Pero que estaba claro que no era el corte, que ya no l'havia tirat. Déu-n'hi-do els inputs que hem rebut i de fet, tot el sector de la restauració, cert nerviosisme per poder engegar i activar terrasses, el fet d'aquest relaxament, de permetre trobades, doncs sí, hi havia una expectativa força alta, la veritat. En tot cas, sí que és veritat que ara passen aquesta semifase, no? La fase 0 i mig. Creu que aquestes mesures que faran més flexible el confinament en alguns aspectes serviran per alleugerir una mica la pressió, sobretot econòmica, i també sobre l'estat d'ànim dels veïns? Bé, esperem
a veure aquest cap de setmana com es va reaccionant i com encara tot el sector comercial i econòmic, el fet que les botigues puguin reobrir sense cita prèvia. De fet, algunes no havien obert encara per inseguretat i per no tenir protocols clars. Esperem que aquests dies serveixin també per anar ajudant a tothom a fer que puguin reobrir activitats de manera segura i per tant que el tema econòmic comenci a reactivar-se. Però bé, és una mica una gerra d'aigua freda amb l'expectativa que teníem d'obrir certes activitats que no seran permeses. Alcalde, moltes gràcies, bona nit i ànims. Dilluns que ve, les regions sanitàries de la Catalunya Central, Lleida i Girona i també les comarques de l'Alt Penedès i del Garraf sí que saltaran a la fase 1 de desconfinament. Això és el futur, ens situem en el dilluns, però de moment el present, alguns punts del país, com ara el Camp de Tarragona, l'Ebre i l'Alt Pirineu-Aran, que estan completant ja la primera setmana en aquest estadi. La consellera Alba Vergés ha estat a Tarragona per veure com ha evolucionat la desescalada a la ciutat més gran del país, que ja du 5 dies en la fase 1. Des de Tarragona, Ricard Boigas, què ha dit la consellera? Doncs la consellera ha fet una lectura positiva de l'evolució de la pandèmia i ha dit que és aviat per associar els nous positius detectats aquesta setmana a Tarragona amb la nova fase de desconfinament. A més, ha dit que això no és el més important. No creiem, i és molt prematur dir, que pugui ser atribuïble a aquestes primeres sortides. No ens fa por tenir més positius si aquests positius no ens estan comprometent el sistema sanitari, per tant sembla que això no és així. La consellera ha destacat la importància d'incorporar els centres d'atenció primària per fer les proves PCR. L'alcalde de Tarragona, Pau Ricomà, que també s'ha reunit amb Vergés, ha tret importància a les imatges de terrasses atapeïdes de clients que s'han vist aquests dies a la ciutat. Dintre del que és el conjunt de la ciutat, és una part... Se li pot dir una cosa a la Laura? Hem de dir que des de part tant dels comerciants com dels hostalers estan fent les coses tal com es diu que hem de fer. Ara, la Guàrdia Urbana ja està al damunt. L'Ajuntament de Tarragona ha sancionat 4 terrasses perquè no s'hi respectava la distància entre taules i adverteix que l'incompliment reiterat comportarà la retirada dels permisos. Doncs bé, davant d'aquest canvi en el desconfinament, els establiments turístics de tot el país estan pendents sobretot de 2 factors per saber com poden afrontar el poc que els queda per salvar de la temporada. Saber com es comportarà el turisme de proximitat, d'una banda, i què passarà amb l'obertura de fronteres de l'altra, Joan Garcia. Això mateix, el president de la Federació de Turisme Rural Terres de Lleida, Jaume Ramon, creu que la seva oferta d'espais oberts, poca massificació i tracte proper atrauran el client local. Creiem ens beneficiarà a tot el nostre sector, que ara ser una de les destinacions, en el cas del turisme rural de Lleida, sigui a la muntanya o sigui al pla, doncs una de les destinacions preferides en els propers mesos de destinació turística. Els apartaments turístics també esperen menjar-se una part del pastís, però tot dependrà de l'obertura real de fronteres i la llibertat de moviments. Segons Joan Calvet, que és el president de l'Associació d'Apartaments Turístics de la Costa Daurada i Terres de l'Ebre, pateixen perquè el 66% de les reserves són de britànics. Si no el mercat britànic no funciona, que tindrem 4 o 5 habitacions ocupades amb clients espanyols o en passant o el que sigui, no. Molt complicat. I els que ho tenen pitjor, si no poden venir turistes internacionals, són els hotels de Barcelona. Ara mateix el Gremi d'Hotels diu que no els entra cap reserva. Tal com estan les coses, el vicepresident i conseller d'Economia, Pere Aragonès, considera que una de les prioritats ha de ser allargar els ERTOs en el sector turístic. En aquests moments el que és important és poder allargar. Dic una coseta al final, obre. O una figura equivalent, en tot cas, durant tota la temporada, perquè veurem quin és el ritme de recuperació de l'activitat en el sector turístic. El 85% de la clientela dels hotels de Barcelona són estrangers. Un dels agents turístics que més està patint aquesta crisi en el sector són les agències de viatges, perquè l'oferta que havien preparat durant l'hivern de cara a la temporada d'estiu doncs ara no té sortida, i les cancel·lacions i la incertesa s'han convertit en el seu pa de cada dia. En volem parlar amb la Mercè Rossell, que és propietària de Som Viatges, una agència de Vilanova i la Geltrú. Bona nit, Mercè. Hola, bona nit.
Bona nit. Aquest turisme de proximitat que ara s'apunta com la gran esperança per poder fer vacances durant l'estiu, clar, xoca amb la feina que feu a les agències de viatges, perquè normalment no pensem en les agències a l'hora de viatjar, d'organitzar viatges locals. Tot i això, pot ser una oportunitat per vosaltres? A veure, més que una oportunitat, el que volem és una mica reivindicar el paper de l'agència ha sonado y hemos dicho, ¿pero qué está sonando? A salvar aquest any. Nosaltres no és que hem aguantat la primera part, la primera entrada l'ha aguantat. Som capaços d'organitzar un gran viatge, però també som capaços de vendre destinacions de mitja radi, de turisme de proximitat, s'ha sentit amb molt de retard. No té present anar a les agències de viatges per fer aquest tipus de reserves, sinó que pensa més en grans destinacions i en grans viatges que de moment encara els veiem una miqueta lluny, almenys en aquests primers mesos després de la desescalada i del confinament. Clar, de moment, abans per tancar la desescalada, hi ha la restricció de vols i, per tant, també les quarantenes a les fronteres. Això vol dir que ara per ara el mercat del turisme internacional és inexistent? Ara per ara sí, inexistent completament. De fet, no hi ha vols. I de fet, les agències de viatges, que molts que han passat o que passarem a la fase 1, podríem ja obrir les nostres portes la propera setmana, la majoria no les obrirem. Està parlant tota l'estona, està fent proves, està parlant. No sabem quan s'activaran, no sabem quan hi haurà avions, no sabem quan hi haurà trens, no sabem quan s'obriran els hotels i en quines condicions. No tenim producte. A partir de... s'està parlant de que les fronteres europees es comencen a obrir a partir del 15 de juny i la majoria de gent, jo crec que entrat al juny obrirem les nostres portes per atendre els nostres clients que no s'han deixat d'atendre durant tot aquest temps i doncs bé, per poder salvar el que puguem de la temporada, perquè jo voldria dir una coseta, nosaltres no portem 2 mesos o 3 mesos tancats, sinó que ara el que havíem de fer doncs, és recollir els fruits de tota la collita que hem fet durant l'hivern, o sigui, la feina que portem fent des de l'octubre pràcticament, i clar, nosaltres com si portéssim, quan obrim el juny, serà com si portéssim 7 o 8 mesos tancats, i després, clar, la feina que ja no farem aquest any, clar. I heu hagut de fer front a molts reemborsaments de diners de clients per cancel·lacions? Sí, clar, reemborsaments. A veure, els clients que teníem dipòsits de despeses que encara no eren, encara no hi havia despeses inexistents, o sigui, quan algú et ve contractar un viatge i que et deixa un dipòsit per formalitzar la reserva, si nosaltres aquests diners els teníem, evidentment els hem tornat amb els nostres clients. Una altra cosa és... I el problema de deixar-lo entrar, si no tenim clar que no té delay, és fer el ridícul per antena. És fer més el ridícul encara. Si entra i continua tenint delay... Ja, però ella ha dit que volia entrar, que ha provat d'entrar, si no tenim clar no pot entrar. I, doncs, sobretot amb el tema de bitlletatge aeri, les aerolínies van començar a fer aquesta mena de vouchers que tenien els clients un any per utilitzar-los, per poder volar, i ara s'han anat flexibilitzant cada vegada més, ara fins i tot ja hi ha companyies que estan reembolsant, però una miqueta està tot aturat. Jo crec que fins que no s'aixequi l'estat d'alarma les coses no s'acceleraran una miqueta. Però, a veure, nosaltres sí que volem enviar un missatge als nostres clients que, evidentment, s'intentarà recuperar tot. O sigui, nosaltres, aquests 2 mesos que estem amb la porta tancada, no hem parat de treballar per salvar això, els diners dels nostres clients. Mercè Rossell, moltíssimes gràcies. La Mercè és propietària de Som Viatges, que és una agència de Vilanova i la Geltrú. Moltes gràcies per atendre la trucada de Catalunya Ràdio. Bona nit. Moltes gràcies. Bona nit. Hola, bona nit. Moltíssimes gràcies per atendre. Hola? Això que ara
ens explicava la Mercè Rossell des d'una agència de viatges de Vilanova, doncs és la preocupació que hi ha a nivell general al conjunt d'Europa, perquè reactivar el turisme és una prioritat també per a les institucions europees, tot i que continuen sense tenir una coordinació en les mesures com reclama Brussel·les. S'ha demostrat en el cas de les quarantenes, ho hem vist entre Espanya i França, o també en l'obertura de les fronteres. Repassem ara els principals moviments que hi ha en el si de la Unió Europea per salvar aquest sector tan important que és el del turisme. Comencem per França. Vicent Mifsud. Sí, comencem a França la venda de bitllets de tren per al juliol i l'agost. De moment només sortiran a la venda la meitat dels seients de cada comboi a l'espera de com evolucioni la pandèmia. El govern francès considera o ha decretat el turisme una prioritat nacional i ha destinat un pressupost extraordinari de 18.000 milions d'euros que pugui fomentar almenys el turisme local. I què passa a Alemanya, Vicent? Els holandesos comencen a obrir fronteres, eliminar quarantenes i, mentrestant, el govern busca un acord per eliminar restriccions als seus viatgers en països turístics com, per exemple, Itàlia o també Espanya. Amb una economia que ha patit en el primer trimestre la contracció més important des de l'any 2009 i amb alguns dels operadors turístics més potents de tot el continent, el govern alemany vol aconseguir aquest consens perquè els seus ciutadans puguin viatjar. De moment, ja estan obertes les fronteres alemanyes amb els Països Baixos, Bèlgica, França o Luxemburg. Els països bàltics, Lituània, Letònia i Estònia, de la seva part, estan aixecant ja les fronteres internes. Sí, els seus ciutadans poden viatjar lliurement des d'avui d'un lloc a l'altre, però la resta d'europeus han de passar encara quarantena. És un primer pas per recuperar mínimament el sector turístic que aporta entre un 5 i un 7% del seu PIB. Tot a l'espera que arribin, això sí, alemanys i escandinaus. I a Grècia l'objectiu és garantir la seguretat als visitants per salvar la temporada turística en un país, ho explicàvem fa uns dies, poc afectat per la pandèmia. Sí, el govern grec vol obrir les fronteres a partir de juny, però amb una sèrie de protocols. Els viatgers hauran de portar un document que garanteixi que no tenen la Covid-19 i que han desenvolupat anticossos. Cada hotel haurà de disposar d'un metge i els municipis hauran de tenir hotels buits que es puguin destinar a hospitals si calgués. I a tot això, l'estat espanyol avui ha fet entrar en vigor l'aïllament obligatori de 14 dies per les persones que entrin a Espanya des de l'estranger. La quarantena, vaja. Una mesura que, segons el ministre Salvador Illa, estarà en vigor el mínim temps necessari, però de moment només es pot accedir a territori espanyol a través de 8 ports i de 5 aeroports, entre ells els de Barcelona, el Prat, i també el de Palma, Àngels López. La majoria de persones que han arribat avui ho feien bàsicament perquè és el seu lloc de residència, per feina o per motius familiars greus. És el cas de la Júlia, anglesa resident a Amposta, que venia de Londres de cuidar la seva mare, o de la Luca, que venia de Stuttgart. Aquí ens han pres la temperatura. Hem hagut de portar la mascareta a l'aeroport de Londres i dins de l'avió. Hem hagut de completar un formulari amb la nostra adreça aquí, la residència, el número de mòbil, l'email, tot d'informació abans de baixar de l'avió. Però si no se oye el corte. No, actually no. No m'han fet res. Senzillament els he dit que he passat la quarantena a Alemanya i ara la passaré aquí. Ja hi estic acostumada. La limitació, que només permet fer viatges imprescindibles, s'allarga de moment fins al 15 de juny. 2 minuts per arribar a 2:45 de la nit i mentre es van decidint totes aquestes mesures per reactivar l'economia, per recuperar el turisme, continua dia a dia, minut a minut, la lluita contra aquest virus. El Departament de Salut no està encara utilitzant 3 màquines per fer test PCR que els han ofert des de l'Institut de Recerca de la Universitat de Lleida. Salut argumenta que s'ha prioritzat augmentar la capacitat de fer test a l'Hospital Arnau de Vilanova en comptes de posar en marxa màquines de centres externs. Investigadors i també la plataforma Maria Blanca retreuen que no s'aprofitin tots els recursos públics. Des de Lleida, Alba Barbosa. Sí, la Universitat de Lleida ha confirmat que tenen 3 màquines disponibles que poden fer cadascuna uns 200 PCR al dia i que també han ofert 6 investigadors per fer els tests. Almenys en 2 ocasions, des de l'Hospital Arnau de Vilanova, els han respost que no els feien falta, segons explica el vicerector de Recerca, Joaquim Ros. I de moment ens han dit que gràcies, que de moment no estan col·lapsats i que per tant s'agraeix la disponibilitat, però que no és precís per ara. Bueno, són màquines des del punt de vista de tecnologia de PCR són correctes. Això no, motius tècnics no n'hi ha.
Des de la Marea Blanca lamenten que es desaprofitin recursos públics. Gerard Sala és el portaveu de l'Assemblea que defensa la sanitat pública. És una despesa innecessària, una despesa més molt quantiosa i per tant entenem que no deixa de ser una forma de privatització, el fet de no utilitzar els recursos públics, no mobilitzar-los. El departament argumenta que l'opció més òptima ha estat comprar una màquina per augmentar la capacitat de fer proves de l'Arnau de Vilanova. Ara se'n poden fer fins a 1.200 al dia. Salut no ha aclarit si, malgrat aquest increment, es continuen derivant tests a laboratoris privats. I de Lleida a la Catalunya Central, perquè segons ha pogut saber Catalunya Ràdio, la Fiscalia investiga per la via civil la residència Prat de Tona, a Osona, on han mort almenys una vintena de persones grans durant aquests 2 mesos de pandèmia. Passades les setmanes i amb una nova direcció, d'ençà que la Generalitat la va intervenir, ara el centre ha recuperat una certa normalitat. Des de la Catalunya Central, Nati Adell, bona nit. Hola, bona nit. La Fiscalia no veu d'entrada que hi hagi delicte, però investiga d'ofici si els antics gestors del centre, en mans privades, van vetllar correctament per la cura dels usuaris. Si hi ha hagut incompliment, la Generalitat decidirà quina és la sanció o mesura a aplicar. La regidora de Drets Socials, Marta Muntada, explicava en declaracions a aquesta emissora el gir que ha fet la situació des que es va intervenir a la residència. S'ha normalitzat ja totalment, és a dir, des que l'empresa que va contractar la Generalitat per intervenir-hi va entrar-hi, doncs, bueno, mica en mica van anar recuperant tots els serveis, tota la normalitat, han contractat tot el personal necessari. Ara només queda un cas infectat, ens deia, i a la ràtio de professionals que toca, tot i que els torns són de 12 hores mentre duri l'estat d'alarma. I juntament amb els professionals de les residències de la gent gran, també hi ha els metges, els infermers i els tècnics d'emergències sanitàries que han estat treballant a primera línia durant aquests mesos de pandèmia i que avui han explicat al Catalunya Migdia de Catalunya Ràdio quina ha estat la seva vivència. Coincideixen a dir que ningú s'esperava una emergència sanitària tan severa i que durant les 2 primeres setmanes hi va haver problemes per tenir equips de protecció. Joan. El millor. Inés Arancibia, metgessa de Mutua Terrassa. Anem-nos a buscar, vale? Perquè igual queden millor abans que més tard o... Saps el que et vull dir? Que ja tot el que hem sigut capaços de fer la solitud. Anna Sambrós, infermera de l'UCI de la Vall d'Hebron. Perquè concretament em van preguntar si la seva dona feia viva. I es veu que havien ingressat a la vegada i portava 2 setmanes intubat i no sabia res encara. El material de protecció. Pere Freixa, tècnic sanitari a la zona de Ripollet. Vam tindre problemes de material. I què més? I ha arribat a entrar bosses de basura fent de bata. No ho sé. Fem un cert. Un altre dels debats intensos que hi ha damunt la taula des de fa dies i que va a més davant la falta de respostes dels governs. Les escoles, les famílies no entenen que no se sàpiga ja com i quan obriran de nou els centres educatius, entre ells les llars d'infants també. Creuen que el retorn dels nens als centres hauria de ser prioritari i que cal trobar una solució per aconseguir la conciliació familiar que amb la tornada a la feina dels pares doncs serà pràcticament inviable. El Departament d'Ensenyament insisteix que preparen un pla que preveurà la reobertura de les escoles i que el presentaran d'aquí a pocs dies, Damià Aguilar. Belén Tascón, la presidenta de la FAPAC, ha dit a Catalunya Ràdio que han deixat sols els pares. El gran problema que faig amb les criatures se queda relegada a l'espera